Vale, per quin ens va quedar? Perdoneu, perquè no ho he 70? 50? Ah, perdó. Vale. Comença. Sí. Jo he arxivat els meus, però no sé quan hagin acabat de llenar l'APA. Perquè ell, darrere del verb, com se converteix? El pronom ell, darrere del verb, en què vaig dir que es convertia? El lo. Donats lo. ¿Vale? Quan jo us vaig dir que l'única forma que era correcta de lo era com a pronom. I és quan el pronom el va darrere del verb. Això ho veurem. Vale. Següent, el xic, el teu nom és? Manuel. Gallego, que ja sabem de gallego. Sí. Sí. No, gallego és no. En valencià, les ordres és una ordre, és un imperatiu. ¿Vale? Següent. Esta regla pot ser que actuï inesperadament. La C. Pot ser actuen inesperadament. El que sobre, ¿vale? Següent. Sí. Durant el juí va declarar diverses vegades tot el que sabia, del qual el va beneficiar. No, vàries és de varietat. Per tant, diverses. Vàries és de varietat. Diverses vegades. Tenim diverses opcions, això sí, perquè tenim diverses opcions. ¿Vale? Següent. Dona igual, tu ho faries. Si aquí molts es van fer a voler i van encertar. Duia l'abric posat perquè feia molt de fred. La C. Estàs d'acord? La B. Mira, si és la o la C, la feia és feia, no feia. Què és feia o feia? Feia. Quina és la teoria? Ahí l'accent, la dièresis el que està fent és separar. Següent, perdoneu. Està bé. Sí. Tu mateixa, sí. Hem vist la casa nova de Maria, una casa més bonica que ell. Het. Sí, sí. Sí, següent, perdoneu. Ya no es veo la S del cartel de l'hospital, la B. Molt bé. Ahí tenim dos. Ahí estem apartant de la conservació, d'acord? Quan veiem la conservació veiem que el nom de les lletres no s'acostuma. Vale? Següent. No en tens? No, vale. Vale, perdona. Anem per la 57, vale? Quan vaig portar la titulació de la sinfonia, va fer un somriure d'aprovació. No, és una excepció. La C. Sí. És excepció d'aprendre. Sí, és excepció de que després ho explicaré. Ja és el dia que va. Després ahir vaig veure en un partit de la selecció de futbol. Selecció va en examinar. Va en examinar allò que comença amb alcohol, gal i vin, sí. Ja veure què passi més. Vosaltres sabeu xino, jo tampoc. Vale? Però mira, alcohol, gal, il, mil, sil. Això és com alcohol, gal i misil, però en xino. Vale? És una regla mnemotècnica. Vale? A veure si funciona molt, però és mnemotècnica. Allò que comença per al, per a, col, per gal, per il, mil i sil,
se gemina.